gent que la seva edat mitja deu estar en 80 anys quasi, no? I el més jove està a punt de l'edat de jubilació, però és important reconèixer la llavor que ha fet aquesta gent. Bé, mireu, això és el mapa dels més antics que n'hi ha de lo que és Benimaclet i la seva horta. Així veig el Benimaclet i així estava el centre de València. Benimaclet eren 4 carrers realment. La seva horta era tot, així tenim el camí Farinós, el camí de Vera i el camí dels Fonts, no? Així que això és una foto aèria de l'any 1955 on veiem això és Benimaclet i això és Blasco Ibáñez i tot això és l'horta de Benimaclet. Com veieu, és molt extensa. La foto actual, pues realment, ens queda només esta zona d'ací. Esta zona d'ací ens queda i esta zona d'ací. Tot el més és el Politècnic i el creixement del casc urbà. Per a decidir què és l'horta de Benimaclet, bé, hem de dir que Benimaclet és una fundació, una alqueria musulmana, que durant el repartiment de Jaume I se van repartir les terres i quedaren en mans de nobles que ràpidament anem passant de mans en mans. El senyoriu de Benimaclet canvià en poc, en 150-200 anys, canvià 7 voltes de mans i anà canviant, però qui anava a treballar en la terra sempre eren les mateixes famílies de llauradors. Sabem que en el segle XVIII mossèn Diego Calvo, que és un retor de Benimaclet, que va ser 60 anys retor, este home va aconseguir que tota la gent de l'horta de Benimaclet passara a dependre eclesiàsticament de la parròquia de Benimaclet, perquè se donava el cas que només els que vivien dins del poble depenien de la parròquia de Benimaclet i els altres, per anar a batejar, per anar a fer un enterro o qualsevol cosa, havien d'entrar intramurs a Sant Esteve per a fer qualsevol gestió. Entonces va aconseguir que s'escriviren a Benimaclet i a partir d'ahir és quan aquesta gent passa a ser, diguem, de Benimaclet, perquè fins a aquest moment eren de la partida de Sant Esteve de València. En 1821 se produeix un fet que no trobem explicació, però va ser així, es va fer una votació per tots els membres del poble de Benimaclet en l'Ajuntament i van rebutjar que la seva horta passara a formar part de l'Ajuntament. Va quedar la votació prou renyida, però vaig dir que no es volien. I això va fer que amb no tindre terme municipal, en 1871 Benimaclet queda annexionat a la ciutat de València i un fet curiós és que en 1810 part de la partida de Vera d'Alboraya passa a dependre també eclesiàsticament de Benimaclet perquè està lluny d'Alboraya i prop de l'ermita de Vera i també els seus habitants passen a tindre una relació especial amb Benimaclet. Entonces, la delimitació podríem dir que al nord està molt clara perquè és la sèquia de Vera, que s'uneix al camí Farinós i passa a ser el camí Farinós, el que és frontera, per l'est està la mar, per l'oest és el camí vell d'Alboraya i l'horta de Sant Llorenç i per el sud el camí del Cabanyal. Mireu, així és un mapa de 1840 on se veu que el terme municipal de Benimaclet és el terme municipal, vull dir, és només, així se veu, és el poble. Orriols té un terme gran, Carpesa, Borbotó, tots tenen el seu terme, però Benimaclet no té. I tot el que és l'horta és Sant Esteve, a partir de Sant Esteve de València, que sí, de Santo Tomàs. Entonces, el que nosaltres considerem horta de Benimaclet, perquè és el que eclesiàsticament era, és el que queda dins dels límits de la línia roja, que com veieu seria un terme prou gran comparat amb el de Campanar, Beniferri o Carpesa, no? Bé, sabem que aquesta gent, inclús en anterioritat a que passen a ser de Benimaclet eclesiàsticament, ja es consideren de Benimaclet, perquè quan se fa la defensa de les costes per els atacs de pirates berbers en el segle XVI i XVII, Benimaclet té encomanat entre la sèquia de Vera i la sèquia de Gas, que estan en el Cabanyal, la defensa la té encomanat els habitants de l'horta de Benimaclet, posa en el document que fa el rei per a demanar aquesta defensa. També sabem, per exemple, que els fundadors de la Malvarrosa, que va ser Roger
censos de 1880 i 1920, hem de dir que aquests censos estan fets en uns moments, fa 100 anys, que no hi ha les mitjans d'avui dia, de certificació digital i tal, i era un senyor que anava per els camins preguntant qui vivia, i n'hi ha molts errors, no hem detectat molts errors de famílies que han llevat fills, sobretot fills xicotets que no apareixen, no es posen. La cartografia de 1929, l'Ajuntament de València va fer una cartografia prou ben feta i m'ha ajudat prou a poder localitzar algunes cases que ja no existien. Les fotografies aèries de 1946 i 1956 i la memòria de les persones que hem entrevistat. Un tema que és curiós és que podem determinar cada família de Benimaclet de quin camí ve per el seu llinatge. És curiós que hi havia moltíssima endogàmia durant el segle XVII, XVIII i XIX i se casaven entre el mateix camí. Hi havia una frontera entre camins, per exemple, el camí dels Fonts i el camí Vera s'unís i ahí els llinatges greses i muntanyanes s'unixen. Però el camí de Vera també se xuta en Carrasca i ahí també hi ha un poquet, però quasi se pot fer una delimitació, algú te diu quin llinatge té i pots saber de quin camí ve, encara que no ho sàpiga, perquè per exemple Cristóbal mos ha dit que la seva família materna, que és descent de la Carrasca, que era Albert Finet, són d'allí, però son pare en el cens de 1880 apareix sense en Vera, perquè la família de son pare venia de Vera i de Vera passaren al poble. Però ja vos dic que Cuenca és del camí de Vera. Bé, una cosa també que és curiosa és un vot que n'hi ha en els llinatges. En el segle XVI, el cens que n'hi ha i anteriors, els llinatges que apareixen en l'Horta de Benimaclet no tenen res que veure en els actuals. Són llinatges raríssims que no diguem ninguna relació amb Benimaclet. Si diguem Rovira, Saladino, Domingo, Camarena, no ens sona per a res de Benimaclet. En canvi, a partir de 1600, tots els censos que n'hi ha són exactament igual als d'ara. Tenim Uruguai, Sales, Farinós, Almenar, La Guarda, Melià. Els mateixos que trobem avui en dia podem fer un seguiment de les famílies. Bé, està el projecte que fem, l'estudi de les famílies més avant. Bé, com ha comentat Cristóbal, és de veres que se veia la gent del poble, veia distinta a la gent de l'Horta. Hi havia una diferència. Jo soc del poble i jo soc de l'Horta, no? Quan és una situació
va produir la construcció del Politècnic o començar a créixer el casc urbà, varen haver molts llauradors que varen vendre les seues terres i es varen pagar uns diners, no? I això també crea que fíjate, este ha guanyat els diners, té més diners, tal, i això crea situacions de petja, tal volta. Entonces, bueno, Benimaclet ha viscut d'esquenes a la seva horta. Avui, si se fera una enquesta en Benimaclet, segurament hi hauria moltíssima gent que demanaria la seva desaparició. No té valor. Hi ha una antropòloga, Karin Ekström, que és sueca i viu en Benimaclet, i he llegit algunes coses d'ella, i ella diu que no pot entendre com els veïns de Benimaclet no entenen el progrés sense la desaparició de l'horta. Com no valoren en altres ciutats europees tindre un parc com és l'horta al costat, en producció, que produeix aliments. Vull dir, crear-se uns terrenys com els que s'ha creat Cibertúria a lo llarg de milers d'anys, això no ho tenen quasi ninguna ciutat. Nosaltres ho tenim així i no ho valorem. Entonces, per què la gent de Benimaclet, alguns, no els importa la destrucció de l'horta? Pues és una qüestió per a estudi, no? Jo crec que ella no va entrevistar a llauradors en actiu, va entrevistar a gent més del poble que tenia aquests perjuís contra l'horta. També Ana Jimeno, que va escriure un llibre que se diu Fent Memòria sobre Benimaclet, ella també aporta que els mitjans de comunicació moltes voltes han donat aquesta informació de que el progrés ha de destruir l'horta. Entonces, la gent ho ha assumit. Bé, mireu, això són unes fotos dels projectes que han fet en part de l'horta de Benimaclet, aquestes torres que volien construir, com van tirar tots aquests escombros en els camps, eren camps, com vegeu, productius, i en un parell d'anys vingueren centenars de camions que van tirar uns escombros i ara això està ple de rates, i la gent demana que desaparega. Però clar, no que desaparega la primera foto, volen que desaparega la segona foto. Però bueno, és el que n'hi ha. També, altra diferència que hi havia entre la gent del poble i de l'horta era el valencià. El valencià segueix mantenint-se en l'horta de Benimaclet, és la llengua que utilitza la gent que viu en l'horta fins ara en el segle XXI. No és com en el poble sí que començava a desaparèixer la segona meitat del segle XX, la gent comença a parlar en castellà fills i marca més una diferència entre la gent de l'horta que seguia mantenint el valencià, però ells podien acostar-se més a la gent de la ciutat. Encara era possible trobar habitants monolingües valencians en l'horta a finals del segle XX. Hi havia gent que no sabia parlar en castellà, així en l'horta de Benimaclet. I hi ha una anècdota que conta Ventura Pascual, un mestre de Benimaclet, a principis del segle XX, i ell conta que un dia arriba a classe i quan entra hi ha uns alumnes de l'horta de Benimaclet que estan discutint entre ells sobre quina pàgina ha de començar la lliçó. I estan parlant en valencià. Entonces el mestre li diu que què llengua és esa. Y entonces l'alumne diu, és la valenciana. Y entonces li pega castiga i pega en la regla com toca per a mantenir l'autoritat del mestre. I el xiquet li diu entre dents, és que soc valencià. I això li fa pensar i Ventura Pascual se converteix en un dels mestres iniciadors de l'ensenyança del valencià a les escoles. És curiós que avui dia els besnets d'estos llauradors que en classe
connexió no té sentit si no hi ha ningú que se dediqui al cultiu, i és necessari que les escoles de Benimaclet s'ensenyen la importància de la seva horta, es passeja, vegin el que és, sapien el que són els distints cultius, coneguen els llauradors, això seria algo fonamental. També hi ha un projecte que seria soterrar part de la Ronda Nord i tornar a unir Benimaclet en l'Hort, i que aquesta frontera no estiguera. I pareix que sigui un projecte interessant. Parlant del llibre, el llibre té diverses parts, hi ha una introducció, que molt poc el que he contat jo ara. Parlem de tots els camins, camí Farinós, nou d'Alboraya,
passat.